sentit? No necessiteu presentació, ara li toca al jovent. De Falsa a Guardamar, de Fregaló, el jovent independentista revolucionari. Molt bé! No passeu, sisplau. Para. Benvolguts companys i companyes. Des de Maulet, el jovent independentista revolucionari, volem agrair la vostra assistència un cop més a les mobilitzacions de l'11 de Girona, així com a totes les que hi ha al llarg de l'any. Us ho volem agrair, però al mateix temps també us volem felicitar. Aquest any hem cregut imprescindible retre homenatge als que fa 70 anys reclamaven fermesa. Reclamaven fermesa a uns ideals i a una lluita, per l'alliberament nacional i social dels països catalans. Han passat 70 anys i com a joves els volem dir a tots ells que no van perdre. No van perdre perquè les seves idees no han mort i els seus enemics, els mateixos d'avui, encara no han vençut malgrat que ho hagin intentat i ho intentin amb totes les màscares possibles. És per això que us volíem felicitar, per ser-hi, per continuar lluitant i per continuar creient. Aquest és el millor homenatge que podem retre als que 70 anys ençà ho feren amb fermesa. Sabem bé que el dia d'avui també reclama fermesa per continuar existint com a poble. A ells, els que van lluitar aquell 1939, els volem dir que gràcies a la seva lluita encara hi ha joves que creiem que un dia podrem ser lliures. Avui, 11 de setembre de 2009, encara recollim els fruits de la seva lluita, la qual a molts els costà l'exili, la vida i la fam. 70 anys després del 39, 350 després de que ens escapcessin el nostre nord, els diem que cada cop som més els que ja en tenim prou. En tenim prou d'un joc que mai s'acaba i que ja fa massa anys que l'estem jugant. Aquest és el joc de la Constitució espanyola, dels seus estatuts i del cap d'estat espanyol. Ja en tenim prou de les restes del feixisme, d'una transició que mai ha estat exemplar i d'una democràcia d'escenari que mai ha fet justícia amb els que han lluitat per la democràcia i la llibertat de les persones i els pobles. I mai s'ha desempallegat de les arrels del feixisme que un dia va arrelar a la força a les nostres terres. Aquesta és una democràcia que es pinta d'hipocresia, una hipocresia que permet il·legalitzar referèndums democràtics, mentre permet als feixistes falangistes manifestar-se, que permet il·legalitzar partits polítics a Euskal Herria, tancar diaris, empresonar centenars de persones. Una democràcia que s'insulta ella mateixa quan redacta les seves pròpies lleis, com la llei de partits, la llei antiterrorista, la llei d'estrangeria, una hipocresia que permet als assassins de Guillem Agulló presentar-se a les eleccions, una hipocresia que no condemna el feixisme de Franco, una hipocresia que pretén liquidar cultures i llengües, dividir-les, exterminant-les de l'ensenyament públic i dels mitjans de comunicació. Molts ens diuen que nosaltres som simples radicals. Nosaltres els hem de respondre que és ben cert, que som radicalment antimonàrquics i republicans, per igualtat entre classes i per justícia amb els que han lluitat pels drets del nostre poble. No acceptem l'anacronia d'una monarquia ni la il·legitimitat d'un rei successor d'un feixista. I és que ser radical significa atacar l'arrel del problema, és a dir, el propi sistema. Tal vegada ens preguntem qui són els extremistes. O millor dit, pocavergonyes. Senzillament per això, per tenir poca vergonya. La lògica ens ho diu que ho són els que empresonen en Franqui suposadament per despenjar una bandera imposada. És més, i anant més enllà, potser ho són d'extremistes, els que llancen bombes a escoles palestines, els que callen quan es torturen guerres il·legals, o potser també els empresaris que de la crisi n'han fet luxúria amb els diners dels treballadors. O potser encara en tenen menys de vergonya, els que culpen els immigrants treballadors i precaris de la crisi financera mundial. I és que poca vergonya és tenir l'ensenyament i les universitats tal com són al nostre país. Menys vergonya és voler que estiguin en ruïna per després privatitzar-les.
I encara menys vergonya és tenir un cos de Mossos d'Esquadra que funciona amb tan admirable eficàcia repressiva mentre les escoles ploren d'agonia. A sobre, la hipocresia dels grans partits polítics els fa reclamar més participació del jovent en aquesta societat. Un jovent que quan hi diu la seva massa sovint és menyspreat o fins i tot represaliat. Pensem en el nou Bolonya i el nou Alec, el nou llar imperialista, amb el dret a decidir dels països catalans o en el nostre cas el rebuig del monarca. De fet, és molt més senzill. Nosaltres, com a joves, no entenem moltes coses. No entenem com es pot perseguir gent per haver cremat una bandera espanyola o una fotografia. No entenem per què de la monarquia en diuen democràcia i com de la legitimitat d'un poble en diuen delicte. No entenem com d'un monòleg en diuen democràcia i com de l'Estado de la Nación en diuen pluralitat. Tampoc entenem com de l'especulació i la destrucció en diuen progrés, ni com dels transvasaments en diuen vida, ni com de l'alta tensió en diuen oportunitat. Els joves ens preguntem moltes coses i massa sovint no trobem més respostes que la repressió. Mentrestant, una televisió que del monòleg del poder en diu informació ens entreté i prepara el camí cap a un món globalitzat i neoliberal, volgut per massa poca gent i a sobre massa gent poca vergonya. És per això que molts decidim desemmascarar-los, perquè és una broma de mal gust afirmar que l'estat espanyol i el francès són estats de dret. És una broma de mal gust fer creure que a partir d'aquesta crisi financera el capitalisme es reinventarà en favor dels drets laborals i dels treballadors immigrants. És una broma de mal gust fer creure que l'estat espanyol i francès algun dia seran persones i pobles lliures i respectades. I és que tot i la repressió, molts joves i no tan joves, tenim ganes de començar a escriure el present i marcar el camí al nostre futur, un futur ple d'esperança i llibertat. Perquè som fills d'un poble acostumat a celebrar derrotes. Som fills d'un poble que ha lluitat molt per sobreviure. D'un poble que ha estat, per història, terra de lluita i també d'acollida. Nosaltres, els joves i els no tan joves, lluitem perquè vulgui o no, el futur és nostre. N'hem perdut el somriure, n'hem perdut la il·lusió. Visca la terra! Quan el mal queda en mansa, a tots alcança.